A la família de Pascual Duarte, de Camilo José Cela, es narrava la història d'un pagès que acaba matant a la seva mare. Un pagès que viu en aquestes terres dures, al sol, ermes de Castella, d'Extremadura, perdoneu, d'Extremadura, però aquest sol que està fent ara mateix, no? Aquesta sequedat de la terra, aquesta terra que costa tant de conrear, en la que no plou, no? És una terra que és una al·legoria de l'existència. És una terra dura, una terra que fa sol, que fa calor. És la mateixa terra que descriu en les seves novel·les Simone de Beauvoir o inclús Camus, per exemple, Albert Camus, a La peste, per exemple, no? És una terra que és la terra de la que ens parla Sartre. Una terra que provoca nàusees sentir-se aquí, en plena existència, on no hi ha Déu, on no hi ha amor, on no hi ha res, perquè tot és matèria, tot és sorra. De la sorra venim i a la sorra anem. No hi ha Déu, no hi ha amor, aquest amor inclús romàntic entre home i dona, en el fons és pur sexe, no hi ha res més que pura química i no hi ha res ideal, no hi ha res transcendent. Theodor Adorno també ho deia, després d'Auschwitz, escriure poesia és una barbàrie. Aquest és el pensament que predomina després de la Segona Guerra Mundial. Qualsevol persona amb dos dits de front es planteja què hem fet els humans, què hem estat capaç de fer entre nosaltres, no? Cremar-nos, fer sabons dels nostres ossos, no? Per tant, després de la Segona Guerra Mundial comença un nou període no només en l'art, sinó en la humanitat, en la que l'home ha caigut al més fons possible. L'existencialisme diu només podem estar segurs de la nostra existència. I estem segurs d'una manera marejant, com diu Sartre. Ens provoca nàusea pensar en què només estem segurs que estem aquí en l'ara i no sabem res més. Som matèria. De la matèria venim i a la matèria anem. Per què l'art, precisament, l'art de l'informalisme, l'art que apareixerà en aquell moment, per exemple, penseu en Fautrier, en Dubuffet, en Tàpies, utilitza la matèria prima, la matèria primera, la cosa més simple que hi pugui haver, perquè només som això. Ens hem equivocat, senyors i senyores, no som res, som pura matèria, de la matèria venim i a la matèria anem. Per això s'utilitza en l'informalisme una matèria treballada, cremada, rebentada, trepitjada, manipulada, que serà la matèria de Fautrier, que farà els seus hostatges, rememorant els hostatges que hi havien hagut durant la guerra i en els camps de concentració. Matèria tallada, rebentada, cremada, tallada, com la que hi haurà, per exemple, en Alberto Burri, en Lucho Fontana i inclús també en Antoni Tàpies. Matèria, matèria i matèria i només matèria. És de l'únic que podem estar segurs i de l'únic que som. Aquesta era la mentalitat dura, duríssima, que hi ha després de la Segona Guerra Mundial en l'art. Més a la meva propera càpsula. Fins ara.